Un exemple, el posava abans Alicia, i ens en parlava Isabel Helena Martí, de Sobirania i Justícia, justament amb l'experiència que aquesta entitat té amb les 4, crec que aquesta és la 5a edició, de la convocatòria d'aquestes taules que en diuen Building a New State. Building a New State és unes plataformes a les quals intervenen personalitats de tot el món enteses en matèries que ens poden servir molt a nosaltres en aquests moments que estem donant un camí endavant per imaginar-nos a quin país volem. Fins al punt que propostes sorgides d'aquests debats han acabat traspassant a mans dels grups polítics i de la mateixa Generalitat per esdevenir documents de treball per construir aquest futur. No en debades, i tots sabem que els organismes, les entitats associatives del país van per endavant de les forces polítiques. D'altra manera, no es podria explicar èxits com la Diada del 2012, com la del 2013 i com segurament serà el 2014. Aquest referent a nosaltres ens situa clarament justament amb el que ja us deia al començament. El fet de prendre consciència que aquesta societat civil dona un pas més endavant i superades aquestes dues dates que us deia, en aquest és el moment de dir quines són les propostes que cada persona creu que ha de fer justament per aquest nou país que volem. És un fet únic, històric, que ens ha de fer prendre consciència i ens ha de situar justament en aquest camí de participació. En aquest camí de participació, justament en aquesta proposta de ser-hi, des de l'ens de l'associacionisme cultural, que agrupa quasi bé a 4.000 entitats de base, molt plurals, molt obertes, com puguin ser geganters, trabucaires, sardanistes, esbars dansaires, moviment coral, etc. S'està fent una feina al servei del projecte que arrela justament d'una manera capilar en els llocs on les entitats estan situades, fins al punt d'originar espais i propostes en les quals es puguin debatre aquelles propostes, per donar la redundància, i reptes que l'eina aquesta del país que volem ens facilita justament per contribuir a aquesta finalitat. Des d'aquestes entitats nosaltres ho treballem des de dos canals. Un canal és el de poder oferir aquella informació i aquells serveis que les entitats necessitin perquè en els seus col·lectius, en els seus entorns, el seu barri, el seu poble, etc., puguin oferir xerrades, conferències, espais on poder debatre qüestions que en aquests col·lectius els hi puguin interessar. I per altra banda, fer que l'activitat aquesta es desenvolupi amb les metodologies en les quals les persones assistents, les persones que se senten emotivament cridades a participar, puguin fer-ho d'una manera completament activa. És a dir, que trenqui aquella possibilitat de dir que jo resto a casa en el sofà i ja em faran les coses. Com ho fem això? A partir de les metodologies en les quals, quan nosaltres presentem un projecte a dur a terme, s'organitzen equips de treball per grups on aquestes persones fan propostes i reptes justament de tot del tema que ells mateixos hagin triat. Això fa que aquella persona, quan surti d'allà, no només sigui familiaritzat amb la metodologia de treball del projecte del país que volem, sinó que quan torna a casa s'ha sentit com a persona, com a element polític, i això li permet una autoestima que, a més, divulgarà de ben segur a coneguts, familiars, etc., i els convidarà a participar en aquest procés. Des d'aquestes eines que des del moviment associatiu posem al servei del país que volem, és quan nosaltres volem convidar i deixem molt oberta que dins del vostre món, dins de les vostres coneixences, de l'espai que contribuïu a aquesta construcció nacional,
doncs nosaltres ens hi puguem aproximar i oferir-vos aquestes eines, aquests elements, i que a més compteu amb tot l'equip del país que vulgueu per ajudar-vos a tirar endavant aquests reptes i que a més, si us sentiu persones que us podeu esdevenir com a subjecte polític, doncs facilitar-vos tota la labor que us calgui per assolir aquest repte. Moltes gràcies. Molt bé, doncs seguim amb Tonecho Pardinyes, que està malament aquí escrit, Tonecho Pardinyes de l'associació Els Miquelets. Bé, bona vesprada a tots i a totes. En principi el que voldria és llançar unes reflexions per fomentar el debat tant així com en la pròpia web que jo he conegut, he entrat este matí. La veritat és que no la coneixia i és un punt sobre el que més o menys prèviament havia enfocat la intervenció meua, que és sobre la relació i sobre la interrelació i la necessitat de fer efectiva i de fer ben visual, ben clara la relació entre tots els territoris dels països catalans. Bé, tots sabem que l'actual situació del Principat en el procés cap a la independència ha encetat en la fita del referèndum del 9 de novembre, com a punt de partida per començar a bastir-la, ha provocat que l'estat espanyol ha desfermat, pot ser una de les campanyes de recentralització i d'agressió contra els països catalans més fortes. Així tenim des de l'atac a la llengua en l'escola en les illes, en el TIL, com l'intent també d'anul·lar la immersió lingüística al Principat. I aquesta campanya, com sempre, té com a punta de llança el País Valencià, la part més agredida de tota la nació, el lloc d'assaig històricament de les polítiques repressives i desballestadores de tot allò que significa catalanisme, tant a nivell lingüístic, cultural o polític, des de l'estat espanyol. Aquesta situació, el procés d'independència del Principat de Catalunya, ha provocat dins dels moviments i entitats valencianistes diferents posicionaments. D'aquestes, les diferències tenen una base comú, que és la integració territorial, ahir no dubta ningú. La divergència venia, segons avança el procés, hauran d'anar replantejant-se-la, de fer el pas tots junts o esperar a fer-ho tots junts o fer el pas una part del territori. Sense entrar ahir a fer anàlisis dels posicionaments, d'anàlisi de valor dels posicionaments, intentaré mostrar el meu punt de vista. I és que crec que davant del procés d'independència del Principat només podem fer una cosa, que és recolzar-lo des del País Valencià i des de totes les persones que treballem per la nostra llengua, per la nostra cultura i per als nostres drets. Recolzar-lo. Crec que és una de les coses més importants d'aquest procés, és el fet d'aconseguir trencar una imatge d'impossibilitat d'arribar allà on vols. De fer el referèndum és una fita que trenca els límits que Espanya ens ha fixat als pobles somesos per just dret de conquesta. I si el resultat, com esperem que succeirà, és doblement afirmatiu, ens trobarem davant la constatació real de que tot és possible. Per als territoris de frontera, per als defensors de primera línia de foc, diguem-ne, de la nostra nació, el procés que s'iniciarà el proper 9 de novembre ens obre portes a l'esperança. És trencar estructures que se'ns presentaven com a inamovibles i demostrar-nos a tots, siguem del territori dels països catalans que siguem, que es pot fer, que és possible alliberar-nos del joc que durant tants anys ens oprimeix. Aquest procés, si té un ingredient fonamental, des del meu punt de vista, és que ha sigut el poble qui l'ha posat en marxa. El poble ha espentat els partits cap avant. Qui s'esperava fa uns pocs anys, veure dos partits, diguem-ne, no sé, acomodaticis, com Convergència o Esquerra, comandant un procés cap a la independència. Si no haguem tingut l'aport que la història els passés per damunt, estic convençut que no seríem on som.
convé però que el poble no oblide qui és, i no s'oblide quina és la nació de la que forma part. Les independentistes de Socarrel ho saben. Ara, però, també s'ha afegit molta més gent que se n'ha adonat que no pot o que no vol continuar a Espanya des que ha començat el procés. De cal que se l'expliqui bé com és de necessària la seva participació, per supost, la seva participació activa en aquest procés. També, però, cal explicar-los que aquest és un acte, el primer acte, en l'obra d'alliberament nacional, que Catalunya existeix com a part d'una nació de la qual formen part d'altres països que la fan completa. Això han de tindre-ho clar perquè Espanya sí que ho té ben clar i així actua. Quasi en cap moment he sentit els organitzadors d'actes o representants polítics parlar-ne de la nació. És més, els darrers anys han aparegut exemples d'entitats de nova creació que han afegit el terme de nacionals quan són només principatines. I això pense que és negatiu, pense que és educar esbiaixadament, equivocadament de la gent. En canvi, també s'ha vist com se bandejaven per banda de les institucions iniciatives que sí eren d'àmbit nacional, com podem ser, d'ací 2 dies escoltarem a l'Orquestra de Joves Intèrprets dels Països Catalans o al Cor Jove dels Països Catalans. Iniciatives que unifiquen tots els territoris en un mateix conjunt i una mateixa obra. Aquesta és la imatge i aquest és el discurs que li demanem des del País Valencià a tots els responsables de la societat civil i als polítics implicats en el procés, que tinguen ben present i que treballen i legislen, quan toque, per la nació sencera. La diversitat de les nostres terres no ha de ser disculpa per oblidar-se'n o no tindre-les en compte a l'hora de definir un projecte de futur. Cadascú dels països catalans ha de fer el seu camí i ha de seguir el seu ritme, d'acord. Aquest camí, però, ha de ser confluent i això no s'aconsegueix tancant portes. Cal arbitrar la fórmula per deixar una porta oberta a la reunificació i també una porta de reconeixement de la població que s'hi senta part d'un país i d'una nació que no són Espanya. Els partits tenen la tendència a actuar en funció de tàctiques a curt termini que moltes vegades els impedeixen traçar un camí clar i de les siga-sagues que provoquen al llarg del procés. En tenim proves moltes al llarg dels darrers temps. Aquests tacticismes no han d'afeblir la fermesa demostrada pel poble els darrers anys. I una vegada assolida la independència del Principat, caldrà reforçar la col·laboració amb la resta dels territoris en tots els àmbits, cultural, econòmic, polític, tant a nivell de les polítiques oficials com de tota la xarxa d'entitats que a la resta dels països catalans treballem per mantenir i dignificar la nostra llengua i cultura i alhora reivindicar els nostres drets com a poble. Amb imaginació es poden aconseguir moltes coses. Caldrà, ho dic per encetar l'exercici d'imaginació, que, per exemple, el nou Estat pensa en la possibilitat de que s'acorde la doble nacionalitat amb l'Estat espanyol. De ben segur hi haurà ciutadans que resideixen a Catalunya que no voldran perdre la nacionalitat espanyola. El que és segur és que hi haurà ciutadans i ciutadanes de la resta dels països catalans que, si el nou Estat que es crea pensant en la nació completa, voldran tindre la nacionalitat catalana.